Avui, estimats germans i germanes, en aquest diumenge de Corpus, Jesucrist ens demana allò que ens ha demanat sempre, que creguem en ell, que no ens quedem a la superfície, en l'anècdota o en els fets de la història, sinó que el reconeguem vivent i present en el món. Honestament podem preguntar-nos si les nostres vides són tant, més o menys complicades que la del poble d'Israel travessant el desert del Sinaí, que ens explicava la primera lectura. Però d'allò que no podem dubtar és que som pelegrins i que la nostra vida és caminar enmig d'un ambient, d'un món, on hi ha alegries, però també hi ha problemes i dificultats. El llibre del Deuteronomi, del qual estava extret a la primera lectura, és el cinquè de la llei jueva, la Torà, i en bona part és una reflexió sobre els fets fonamentals de la fe d'Israel, en la qual el pelegrinatge és molt important. En aquests primers llibres de la Bíblia queden clares tres coses, tres elements. Hi ha un destí promès per Déu, una terra a la qual calia arribar, tot i que no era fàcil. Existeix l'ajuda de Déu per fer-ho. I a més, hi havia algú que era capaç d'interpretar el sentit de la història, els esdeveniments que passaven, la vigència de la promesa i sobretot algú que sabia explicar el sentit que Déu donava a tot això, de manera que les dificultats mai no podien destruir l'esperança que emanava de la promesa de Déu. A la primera lectura, aquest algú és Moisès, que se situa ja al final del pelegrinatge pel desert i en la visió que li dona la història interpreta el camí com el lloc on Déu ajuda sempre i on la set, la fam, el perill de les serps verinoses i els escorpins són contrarrestades amb l'aigua de la roca i el pa del cel, el mannà. Però a més, Moisès també defensa el valor pedagògic d'aquesta experiència de dificultat, perquè és aquí on referir-nos a Déu ens fa conscients que som provats, que som capaços de conèixer els nostres sentiments. I jo més m'atreveixo a dir que el text també demana als israelites si són prou honestos per a reconèixer que, com diu el Salm, l'ajuda ens ve del Senyor que ha fet el cel i la terra. L'inici d'aquest camí de pelegrinatge pels israelites fou la Pasqua, el pas del Senyor en la nit abans de començar l'alliberament d'Egipte. Un alliberament curiós si pensem en la història del poble d'Israel que va seguir després. Una història de molts deserts, d'exilis, de genocidis, de drames personals, com els que sofreix qualsevol home o dona des de que el món és món. L'alliberament no va ser ni màgic ni immediat, però la memòria d'aquell moment és el fonament de tota la identitat col·lectiva de la tradició jueva, a la qual pertanyia naturalment el mateix Jesús de Natzaret. I precisament Jesucrist, celebrant aquesta memòria de la Pasqua, també va voler marcar una continuïtat i un trencament. La continuïtat del pla d'alliberament de Déu que passava per un Messies que ell va afirmar ser, tal com diuen els evangelis. Déu continuava ajudant, continuava prometent, continuava present en la història i ens exhortava a fer-nos col·laboradors d'ell, confessant-lo i actuant en conseqüència. El trencament, perquè ell mateix, Jesucrist,
culminant la lògica de la seva encarnació, la d'un Déu tot transcendent que es fa home, va voler posar la seva humanitat, el seu cos i la seva sang, com el fonament d'una altra Pasqua, com l'inici d'un poble nou, d'una altra aliança i d'un pelegrinatge que hauria de passar necessàriament per ell. Amb això, el Crist instituí la necessitat d'una altra memòria i transformar aquests tres elements que he dit que eren presents en la vida del poble d'Israel. Una nova promesa, l'alliberament ja no és el d'Egipte. La promesa no és només la terra que ens dona la vida material. La unió irrenunciable del moment del Sant Sopar amb la institució de l'Eucaristia, amb el de la Passió i la Resurrecció, ens fan presents que la nova promesa és la mateixa vida de Jesucrist, vèncer la mort i entrar en la plena comunió amb Déu, a la que tots estem cridats per la participació que ens ha donat el baptisme i que renoven els altres sagraments. Una nova ajuda pel do de poder compartir la seva humanitat en els seus elements més bàsics, el cos i la sang, que ens ha deixat com a Eucaristia, com a acció de gràcies. I una mediació que és ell mateix, que fa que qualsevol que pretengui ser intèrpret de la voluntat de Déu haurà de referir-se sempre a Jesucrist i a l'Evangeli. Tot això que estic dient, encara que us sembli estrany o una mica estrany, espero que no molt, els escolans us ho sabeu de memòria. Estic segur que podríeu cantar i recitar sense partitura més d'una versió del motet O Sacrum Convivium, que canteu sovint i que també cantareu avui. La lletra ens diu que l'Eucaristia conté els elements que he dit que eren comuns, la memòria del Messies, del qui ens interpreta la vida. Cantem i diem Passionis eius recolitur i recordem la seva passió. També conté el motet l'element de l'ajuda que ens dona Déu. Això vol dir mens impletur gratia, ens hi omplim de la seva gràcia. I finalment, també ens deixa clar el motet quina és la promesa. Future glorie nobis pignus datur. Se'ns hi dona la penyora de la glòria que esperem. Com deia al principi d'aquestes paraules, i us ho dic també especialment a vosaltres, avui només ens cal continuar creient i confessant que ell, Jesús de Natzaret, el Crist, el Fill de Déu fet home, està al centre de la memòria, de la promesa i de l'ajuda. Recordeu-ho quan canteu aquest motet. Molts de vosaltres heu rebut sacraments importants en aquesta Pasqua, especialment la confirmació. Fa només dues setmanes, espero que encara us en recordeu i encara hi hagi algun efecte. Recordeu sempre que Jesús és el centre dels sacraments i que amb ell hi ha sempre l'Evangeli i les seves exigències. Potser ara seria el moment de preguntar-nos si en cada Eucaristia som nosaltres prou conscients que estem davant de la possibilitat més gran de comunió, de memòria, d'ajuda i d'esperança que ens hagi pogut donar mai Déu. Ens quedem, com us deien, començar en la superfície de la fe? Allò important, però, no és on estem o on ens quedem, sinó on ens convida a anar Crist, que és a la profunditat de la fe i del do. Un do que en l'Eucaristia inclou tothom. No ho oblidéssim mai i que, per tant, ens obliga a l'acolliment incondicional. El recordat i estimat per tants bisbe Antoni Vedell en deia uns 10 anys després de ser ordenat prevere que de tota la seva experiència es quedava amb la celebració de l'Eucaristia.
Tots els qui el coneguéreu sabeu perfectament que si alguna cosa no li mancava eren capacitats pastorals i empatia amb tot tipus de persones. Però la font i el cimal de la seva vida estava en la comunió amb el Crist present en el pa i el vi de l'Eucaristia. En aquesta fe, que com un tresor hem rebut durant generacions i generacions i que agraïm a Déu, procurant de tornar, amor amb amor, a ell i a tots els germans i germanes.